Benvinguts i benvingudes a aquest concert solidari a favor de Càritas. I això tenia molt de sentit que ens poguéssim trobar junts avui i escoltar aquesta peça, perquè té a veure molt amb Càritas, també amb el nom de Càritas. Càritas és caritat i caritat és amor. Unificava molt el que significava avui fer aquest concert a benefici de Càritas, que és a benefici de tantes persones a les que hem d'ajudar constantment, i que ho féssim des d'aquesta bellesa que és aquest Miserere del doctor Andreu. Darrere una música tan bella i tan expressiva com podreu veure, hi ha una lletra i dona tant de contingut a la lletra que aquesta lletra es pot convertir fins i tot, ho dic ara també des de Càritas i des de la nostra fe, es pot convertir en pregària, i aquest cant, aquest Miserere, és una pregària, però una pregària que mira Déu com a amor i li demana el perdó màxim, i la persona queda rehabilitada. Creeu en mi un cor ben pur, hi ha un moment que diu, feu de mi un esperit ferm. I aquest Miserere està en llatí, el que es canta és en llatí, a partir de la lletra que ha musicat pot donar entenent també com un cor humà pot vibrar i pot vibrar d'amor amb ajuda en els més necessitats. Per tant, tot té a veure amb un canvi social que volem veure les persones rehabilitades i respectades totalment la seva dignitat. I cap aquí va aquest concert d'avui, un homenatge a tantes persones que en aquest moment volem ajudar.